Gracias, señor presidente. Señor Torra, la próxima semana se cumple un año de su investidura. ¿Qué balance hace de su gestión al frente de la Generalitat de Cataluña? Per respondre té la paraula el president de la Generalitat. Uh, senyora diputada, expectant davant de la seva última pregunta, confio que el seu desenvolupament estigui a l'alçada del que ha sigut aquest any tan agradable que hem passat junts i, per tant, espero el seu desenvolupament. te da la palabra, la diputada. Silencio. Por suerte para usted esta no es mi última intervención, será mañana, así que hoy le voy a hacer una pregunta al presidente. Pero bueno, de verdad no demuestre usted tanto lo poco hábil que es respondiendo preguntas al gobierno, de verdad que es que es usted presidente de la Generalitat, le pagamos el sueldo para eso. Mire, usted no puede hacer balance de gestión porque no ha hecho nada. No han hecho nada por los problemas de los catalanes porque usted es el presidente del lazo, que le funciona como una venda en los ojos, porque usted no quiere ver a Cataluña, no quiere ver a más de la mitad de los catalanes que no queremos la separación. No quieren ver el daño que ha hecho a nuestra sociedad ese procés que es una mentira, es un fake y ustedes lo saben. No quieren ver los problemas sociales de los catalanes, no quieren ver los barracones, no quieren ver las listas de espera de dependencia, no quieren ver la falta de guarderías públicas, no quieren ver los problemas de inseguridad que tienen los los catalanes en muchos barrios y en muchas calles de Cataluña. ¿Qué ha hecho el GUBER en este año? Se lo digo yo: enchufar a sus amiguetes con sueldazo, que eso se le da muy bien, eso que nunca falte. Jalear la violencia de los CDR, que eso también usted es un experto. Darle la cruz de San Jordi a una señora conocida por su xenofobia y reprobada por este mismo Parlamento. Pero lo que ya ha sido una indecencia incluso ya para ustedes ha sido llevar el delirio separatista al campo de exterminio de Maxhausen una auténtica vergüenza. Pero ¿saben lo que también han hecho en este año? desobedecer a los tribunales. Y yo solo le digo una cosa, señor Torra. Se empieza desobedeciendo a los tribunales y se acaba fugado de la justicia. No sé si usted aspira a ser el compañero de piso de Puigdemont en esa, en esa casa de los fugados de Waterloo. Eso sí, eso sí, fugados de la justicia con paguita a final de mes, que para los procesistas ya sabemos que eso que nunca falte de nada. Mire, usted es un presidente imputado por desobediencia. Usted es un presidente tutelado por un fugado. Y usted es un presidente cuestionado por el propio Parlamento de Cataluña. Quítese la venda amarilla de los ojos, señor Torra. Mire a los problemas sociales de los catalanes. Mire a la mayoría social de los catalanes que no somos independentistas. Miren el daño que ha hecho el Prusés. Y sobre todo, no se confundan. No se confundan, no confundan a Cataluña con el independentismo, pero sobre todo no confundan a Sánchez con España, porque Sánchez es un presidente elegido, pero desde luego no está a la altura del gran país que es España que ustedes no van a sorprender. Responder Per respondre de nou, quan vulgui, president. Bé, per uns moments pensava que ens decebria i no, no, menys mal, ha estat un bon final. Ha estat un bon final. Miri, senyora Rimada, escolti un moment, escolti un moment. Sent aquest silenci, senyora rimades. <laughs> doncs aquest silenci és el que queda del seu pas pel Parlament, el no res el no res. Vostè no ha construït res, no ha volgut dialogar amb ningú, ha crispat, ha volgut trencar, ha volgut fracturar. Vostè és l'antipolítica. Vostè vol per aquest país l'antipaís. És a dir, vostè vol aplicar l'única política que té vostè per, per, per Catalunya és aplicar-li l'article 155, és a dir, és carregar-se les seves institucions. No tenen absolutament cap projecte. I per això han fracassat. Jo ja li he dit, li porto dient unes quantes sessions de control, han fracassat i continuaran fracassant. Vostès estan en liquidació a Catalunya i és així. I miri, a més a més, mal dia per fer l'última pregunta, mal dia, perquè jo li recordo, em sembla que vostè va entrar en aquest Parlament el 2012, doncs Mirem un parell de xifres interessants. Xifra d'atur del 2012, 22,5%. Xifra d'atur abril 2019 a Catalunya, 11,6%. Ha baixat 11 punts l'atur a Catalunya. 11 punts. Mentre vostès prediquen l'apocalipsi, aquest país ha tirat endavant. Aquest país ha tirat endavant. I miri... Que em, quedi, em queden pocs segons, però li voldria, fer, li voldria demanar tres favors. Primer, ja que vostès només han parlat de mi durant la campanya, inclús posant-me allà la foto en aquell faristol del, del seu company, del senyor Rivera, tota l'estona allà en el seu debat, doncs ara que va a Madrid, aprofiti i a Madrid, des de la tribuna del Parlament, parli dels problemes de Catalunya. En lloc de parlar del senyor Torra, parli dels problemes de Catalunya. Primer favor que li demano. Segon, segon, segon favor que li demano. Aprofiti els dies que quedin, faci política, vingui al Palau, vingui a parlar amb mi. Vingui a parlar. Miri, només hi ha un rètol que posa llibertat d'expressió i d'opinió. Espero que aquest pugui passar-lo. I tercer, sisplau, la seva col·lecció de cartellets, de llaços, etc., cedeixi-la al Museu d'Història de Catalunya, perquè ens ajudarà a explicar molt bé, ens explicar molt el bé el com aquest poble va aconseguir la independència. Gràcies.